Moment de saludar el nostre company d'informatius, en Pau Casals. Bon dia, Pau. Bon dia, Helena, què tal? Bé, mira, avui parlem d'aquest projecte, no? Objectiu, doncs, que no hi hagi ningú, cap persona que es trobi sola. De fet, una mica el projecte Radars ja treballa, no?, en aquest sentit. Sí, de fet, jo crec que el primer que hem de dir és que és un projecte totalment complementari en el que seria el projecte Radars. Ningú ve a substituir res. En aquest cas, doncs, diguem que s'augmenta, no? Creix una mica aquesta xarxa, sobretot amb el que dius, de buscar que no hi hagi persones que, evidentment, que no vulguin estar soles. Aquest és el concepte també molt important. Solitud no desitjada, perquè, evidentment, també hi ha gent, per exemple, la meva àvia... Que volen viure sols, sí, viu sola, viu perfectament bé, evidentment agraeix molt la companyia, però no té res a veure amb el cas que parlem avui. Bé, doncs en aquest cas ho comentàvem ahir a l'informatiu, el que fèiem era publicar també nosaltres la nota de premsa que s'havia publicat al principi de setmana, en què l'Ajuntament d'Arenys de Munt i la Fundació Obra Social l'Obra de Maria i també la Federació de Gent Gran de Catalunya signaven un acord, un conveni en aquest cas per aquest projecte que es diu Prevenir la Solitud, i com dic, doncs és totalment complementari en el projecte Radars, i de fet, perquè la gent més o menys ho entengui, podríem dir que és com una espècie de radars, però a nivell de tot el Maresme, bàsicament, perquè, per exemple, ens comentava que ara escoltem a la regidora de Gent Gran d'aquí d'Arenys de Munt, la Montse Batista, ens comentava que una de les iniciatives i una de les mesures que s'inclouen en aquest projecte és la utilització d'una aplicació de mòbil que ja existeix, que ja utilitza, per exemple, la FATEC, que és la federació, en què, per exemple, si una persona d'Arenys de Munt doncs diu, mira, d'aquesta hora a aquesta hora necessitaria l'acompanyament per fer tal. Home, doncs a Radars només podria venir alguna persona d'Arenys de Munt i d'aquesta manera, no ho sé, m'ho invento, doncs una persona de Canet també hi pot fer aquesta ajuda, que és molt necessària, i d'aquí en endavant doncs, hem d'esperar múltiples accions, múltiples activitats, sobretot també ara al principi una fase de detecció d'aquests casos de persones que es troben soles, i a partir d'aquí doncs, treballar perquè tinguin aquest acompanyament. Escoltem a la regidora, que ho explica molt bé. Sí, que és veritat que hi ha persones que a vegades viuen acompanyades, persones grans, però que passen tot el dia soles, doncs, per motius de la feina, dels familiars, motius varis, no? Llavors aquesta gent se senti acompanyada, se senti partícip de la societat, no? Que puguem tenir una col·laboració, aprofitar la seva experiència, realment, doncs això, no? Que sobretot, si tu escolleixes estar sol, mira, ho has escollit, no? I sí. És molt lliure i molt lícit, no? Però clar, quan tens una seguretat que no és desitjada, doncs és que és trist, i en un poble com Arenys de Munt, que podem estar amb tota la gent, doncs hem fet aquest conveni. Des de la Fundació de Maria i el FATEC, doncs tenen una app, que és molt senzilla i molt fàcil, que està, diguéssim, del Maresme, no? Amb voluntaris del Maresme, perquè després que des de Radars ja tenim un grup de voluntaris que sense ells no funcionaria Radars, també vull deixar-ho dit aquí, ja que em permet l'antena poder-ho dir, però clar, realment són les persones que sempre estan allà, sempre, i sempre són les mateixes. Llavors sí que a vegades tothom té la nostra vida, i a vegades tenim l'obligació de cada setmana poder estar unes hores de la teva vida dedicades a la gent gran, no tothom pot. Per sort, tenim aquest grup de Radars que sí que fan cada setmana, que des d'aquí que ho agraeixo infinitament, però sí que llavors buscar una mica ampliar també aquest grup de voluntaris, i amb aquesta tecnologia que té la FATEC i que té l'Obra de Maria, doncs podem, això és una xarxa, diguéssim, com de voluntaris per ajudar la gent gran del Maresme. Llavors pot ser que una persona d'Arenys de Munt necessiti un acompanyament aquell dia X i vingui una persona de Canet, per dir alguna cosa. Bé, doncs mira, sempre està molt bé això, que hi hagi voluntaris extras, no?, perquè de vegades no un arriba a tot arreu, no? Totalment. És una manera, en aquest cas també, en l'informatiu destacarà la regidora la importància de la col·laboració, en aquest cas entre diferents administracions, fundacions i entitats. És molt important, sempre sumes sinergies, sumes esforços, i és més fàcil poder arribar a tothom. Per tant, inicia aquest projecte, com dic, també tot, evidentment, en una fase inicial. D'aquí en endavant l'anirem desenvolupant de la mateixa manera que ho faran ells. Molt bé, doncs ho escoltarem a l'informatiu de 2:15, Pau. Sí, en enllaç espero com sempre. Fins ara. Que vagi molt bé.